Cavalls de Sant Jaume, membres de l'obreria, autoritats, família i amics, benvinguts un any més a Can Major. Ja han passat 5 anys que els cavallers i cavalleres amb tota la comitiva i el síndic jove davant baixeu pel nostre carrer, fins en el portal de casa nostra. Però encara no mos hi hem acostumat, perquè de cada any hi ha més expectativa i molt de nervis. Els nets més grandets que el primer any miraven la festa desconcertats, ara són els primers a agafar el plat d'oreanes i galletes rissades per repartir. I el més petit, que tenia por dels cavalls, sa mare l'ha de returar perquè no parteix llescapat a estirar-lo a la cova. Per nosaltres, per tant, aquesta festa no és una rutina. Encara que baixeu sempre, a poc per aquest mateix carrer, cada any hi ha emoció i un sentiment renovat. Així és com jo veig que són les nostres festes patronals, unes festes que surten del poble, i les fem i les canviem a la nostra mesura, aprofitant la tradició i l'anem renovant, perquè ens adaptem a el que volem i el que ens agrada com a poble, i som un poble modern. Enguany, concretament, veig que un signe destacat de modernitat que tenim cavaller major. És vera que els cavalls de Sant Jaume vos formareu des principi en cavallers i cavalleres, però crec que està bé recordar que hi ha llocs que, seguint la tradició, la dona no pot accedir a certs càrrecs. I d'home en això, la dona té un paper ben destacat en les festes patronals. Són jo una dona que vos en trec cada any el penó, i enguany hem tingut una dona que ha fet la crida, i una dona és, per primera vegada, la cavallera major. Estem d'enhorabona, i més que ho estaríem encara si seguíssim que les nostres autoritats decretassin que el dia del nostre patró fos cada any festa local. Deia que els temps avancen i els manacorins mos actualitzem, i també hem modernitzat els nostres animals. Els cavalls de Sant Jaume, que em fan de mirera tan ben endiumenjats, i que m'endeix de la mulassa. Ara ja no tenim muls per engalanar i mostrar i rifar i així fer contents els pagesos, però tenim una mulassa que cada estiu surt a voltar carrer i corre i botar pels carrers del centre i mos fa contents a tots. Jo ja no estic per córrer ni botar Lleida, però cadascú contribueix com pot. La meva contribució de cada any és aquesta, fer-vos entrega del penó de Sant Jaume. Aquesta sí que és una cosa que m'agrada recordar cada any, que per jo va ser un orgull que em demanessin que cosís aquest penó, i és un honor per tota la família guardar-lo tot l'any fins que arriba aquest dia com avui. Llavors penjant ben visible, damunt el portal d'on hi va haver durant molts anys l'entrada principal de la botilla de Can Major. I si mos haguéssiu vist fa una estona, quan hem sentit que ja arribàveu, tot eren corregudes per despenjar-lo en el penó. Feia, dus escala, puja, ja pujaré jo. Ai, que s'abrides no se talla, ara sí. Au, vinga, que ja arriben. I nins fent la ballollulla per tot. És vera que hi ha nervis i molt de trull, però de certa manera és un descans de la rutina de cada dia. I això és alegria, això és festa. I després de tota la feinada i la gresca dels preparatius, arriba el moment seriós. És un moment d'acabar el discurs i entregar el penó en el síndic jove, que ja deu estar cansat d'esperar dret aquí davant. Cavalls de Sant Jaume, un any més és un honor fer-vos entrega del penó de Sant Jaume, perquè el mostreu amb orgull per tot el poble de Manacor. Salut i bones festes!